Cantam sempre en sos docents i en som part de l'assemblea perquè compartim l'idea davant gestors insolents. Heretar aquests elements han oblidat i han fet vies a saber quina utopia els va donar el govern, que vivíem un infern per morir de quei cada dia. I dic que s'han oblidat perquè des d'educació quasi no han fet ni menció en els docents. Quin malgrat. No d'ací que havien quedat, era d'una altra manera. No basta que una senyera o netgi no n'hi ha prou. I un llaç ja no és el nou. Només és una quimera. Si en això no ho secunda una gestió eficaç i un govern més audaç, cercant essència profunda, altre cop ja mos inunda, amics, l'estat espanyol. I tornarem a patir dol, i tornarem a penjar llaços, perquè patim els fracassos de qui no entén el bunyol en què mos fica Espanya. Allà on mos han posat. O cercant identitat i la mostreta dins s'entranya, o aquell poble s'hi banya, o no en traurem profit. Perquè tot just té sentit quan bombardejam amb paraules, quan desmentim junts les faules que el nostre ocell han perdut. Som artillers, clar que sí. Tornarem a Barcelona si cau, fins i tot en fona, davant traïdor i botxí. L'artilleria d'aquí també hi ha la resistència, proclamin independència. La proclamin des d'endins. Som artillers mallorquins bombardejant conscients.